Són pràcticament les 8:34 del matí. El Consell Econòmic i Social de Mataró convoca la primera edició dels Premis Més Mataró Empresa Societat. Uns premis que volen destacar les iniciatives amb responsabilitat social en el sector empresarial. Propostes que s'han de presentar d'ara i fins que hi hagi final de termini i del qual en volem parlar amb el regidor d'Ocupació, Sergi Morales. Senyor Morales, molt bon dia. Molt bon dia. Iniciatives en responsabilitat social és un dels factors que cada vegada es fomenta més i s'intenta que hi hagi més responsabilitat social o, com a mínim, una part de les empreses han d'actuar amb responsabilitat social. Efectivament, bé, jo crec que afortunadament durant els darrers anys hi ha hagut un canvi molt important en l'àmbit de la gestió de les empreses, no? I en l'interès per gestionar les empreses amb més valors en l'àmbit tenint en compte, no, doncs, elements socials, ambientals, de les persones, de l'entorn. I justament aquests premis, l'objectiu el que pretenen és posar en valor aquelles pràctiques que ja s'estan realitzant, no? Com deia l'altre dia, no podem valorar allò que no coneixem, no? I un dels objectius d'aquests premis és justament posar en valor aquelles pràctiques que les empreses de la ciutat ja estan duent a terme, de cara a conèixer-les, a valorar-les i, a més, perquè puguin servir per a altres organitzacions, per a altres empreses, per aprofundir en aquesta matèria, no? Són iniciatives que tenen a veure amb molts àmbits diferents, des de socials, ambientals, econòmiques. Són actuacions que busquen o que estan relacionades amb aquest tipus de factors concretament. Empreses que ja ho estiguin establint i que, per tant, siguin models d'èxit del que estan fent? Sí, aquesta és una mica la idea. Aquests premis, en realitat, sorgeixen d'una iniciativa prèvia que hi havia hagut durant molts anys que feia l'Ajuntament de Mataró, que eren els premis de responsabilitat social de les organitzacions, no? Que es feien justament en la nit de l'emprenedoria, en el marc dels Premis Creàtic, que vam celebrar aquesta setmana passada, no? Doncs des de fa molts anys ja es venien, diguéssim, d'alguna manera, premiant, posant en valor aquelles empreses que col·laboraven amb l'Ajuntament o que feien una tasca en favor de la inserció i la integració laboral de col·lectius amb majors dificultats. Quina és la idea a partir d'ara, no? Des del Consell Econòmic i Social, doncs, amb els principals sindicats, amb comissions, amb UGT i amb la FAGEM i amb PIMEC, van valorar que calia d'alguna manera establir unes bases per instaurar uns premis a la ciutat que tothom s'hi pogués presentar, no? Que no fos una iniciativa, diguéssim, a criteri del propi Ajuntament, sinó que tothom hi pogués participar, no? Llavors són aquests primers premis, que no vol dir que no vinguin d'una trajectòria anterior, perquè ja es venien premiant aquestes pràctiques, però es vol fomentar sobretot pràctiques que ja s'estiguin duent a terme, bàsicament en tres àmbits, que són els que apunten les bases, no? L'àmbit, per una banda, en l'àmbit social, totes aquelles iniciatives que tinguin, doncs, una contribució positiva de l'activitat empresarial a l'entorn social. Quan parlem d'entorn social ens referim interns, dels propis treballadors o del propi entorn. Un segon àmbit seria en l'àmbit mediambiental, no? Que tinguin un impacte positiu o que manifestin el compromís de l'empresa amb la cura del medi ambient. I per últim, un tercer àmbit, no? Amb actuacions relacionades amb l'ètica i la gestió del model econòmic, amb la participació dels treballadors, amb els models de governança i en la innovació en clau una mica més social, podríem dir. Però en qualsevol cas són iniciatives que ja s'estiguin duent a terme per part de les empreses. Aquests premis estaran dividits en diferents categories, Sergi. Exacte. Entenc que no és el mateix poder portar a terme aquestes accions de responsabilitat social en una empresa de grans dimensions que en una microempresa. Per les dificultats que entenc que poden tenir, no, les empreses? Una mica, exactament, quan estàvem plantejant aquests premis, una mica la idea era com fem uns premis també que estiguin a l'abast de tothom, no? Perquè com tu molt bé apuntaves, no? Doncs no és el mateix les possibilitats que té una gran empresa, que té una petita o microempresa, o també els autònoms, no? Que hem volgut fer també una categoria específica, perquè sabem de molts autònoms que també duen a terme
pràctiques doncs que cal també donar a conèixer. Per això s'han establert tres categories, no? Una categoria orientada a mitjana i gran empresa, una altra categoria que són les petites i les microempreses, i una tercera categoria que inclouria doncs, pròpiament els autònoms, diguéssim. Quina importància té a l'hora en tots els canvis que s'estan fent a nivell d'empresa, a nivell d'ocupació, quina importància té que les empreses, en general, totes, des d'autònoms fins a grans empreses, puguin tenir activitat i puguin fer accions de responsabilitat social? Què representa pel treballador, pel model empresarial i també per l'ambient que genera dins de l'entorn laboral? Perquè això, al final, si estem parlant, per exemple, de la inserció de persones amb dificultats per poder-se inserir d'una altra forma, això implica també a tot el grup treballador, no? A tot el grup d'empresa, inclou els treballadors. Quina importància té poder fer aquesta transformació global de les empreses? Jo crec que hi ha diferents mirades, no? D'una banda, una primera mirada que és en el valor en si de la pròpia empresa, no? De fet, ja a totes les escoles de negoci actualment, quan es valora una empresa, no? I quan es parla del valor que té una empresa, no es parla en termes exclusivament econòmics, no? Del benefici que té aquesta empresa en el curt termini, perquè quan parlem de les empreses com a organitzacions vives, hi ha un element que és, diguéssim, la seva sostenibilitat a llarg termini, no? I dintre d'aquesta sostenibilitat a llarg termini, justament la responsabilitat social és un dels elements que fa créixer el valor d'aquestes empreses, no? A més, com a organitzacions vives que són, més enllà de prestar uns serveis, de produir uns béns, doncs han de tenir, cada vegada és més així, jo crec també que els consumidors també cada vegada valorem més quines són aquelles empreses que són més responsables amb els seus treballadors, que són més responsables amb el medi ambient, i per tant també és un element, és un factor de decisió a l'hora de comprar un bé o servei, no? I per tant jo crec que el valor de l'empresa per una banda, l'element també del consumidor, perquè és una manera també de donar a conèixer als consumidors i als usuaris dels serveis doncs, quines pràctiques està realitzant l'empresa, doncs crec que contribueixen al creixement i a la sostenibilitat de l'empresa i a la seva valorització a llarg termini. Avui veia que feia uns quants anys ens havia visitat a Mataró el Christian Felber, que és el ideari de la teoria del bé comú. Forma part aquest canvi, aquesta transformació empresarial en crear un sistema que sigui precisament per això, per millorar la vida de tothom, sense que tot passi necessàriament per el valor monetari? Jo crec que la majoria, de fet, la majoria de les empreses han incorporat aquesta dimensió, aquesta manera de veure la seva organització, no només com una màquina, diguéssim, que òbviament ha de facturar, de generar uns beneficis, ha de ser sostenible des del punt de vista econòmic, perquè si no la cosa no rutlla, no? Però amb aquesta mirada, com tu apuntaves, fixada en el bé comú, no? En la importància de les persones. Cada vegada donem més valor a que les persones estiguin al centre de tot, no? I quan parlem de les persones, doncs com ens afecta tot, no? Com ens afecta el medi ambient. Jo segurament estarem d'acord que si puc triar entre una empresa que, diguéssim, que tracta bé els seus treballadors o que no es tracta bé, segurament doncs, triaré una empresa que jo sàpiga, no? Que té en compte la veu dels treballadors, que té unes condicions dignes per a aquests treballadors. Si ho mirem des de la mirada també des de la sostenibilitat, segur, clarament, no? I més ara aquests dies que és un tema que està tan sobre la taula, si jo puc triaré una empresa que sé que el seu impacte és menor en el medi ambient, que té pràctiques que van més enllà, perquè també és la idea d'aquests premis, que siguin pràctiques que vagin més enllà de l'estricte compliment de la legalitat, no? La llei està per complir-la, i aquí, no? I per tant, aquests premis el que vol premiar són pràctiques que vagin més enllà d'allò que l'empresa ja està obligada a fer. I a més, insisteixo que ho fem precisament perquè pensem
que a Mataró, i així s'ha demostrat, i especialment ho hem vist molt durant la pandèmia, que els empresaris, que els autònoms de la nostra ciutat tenen un compromís molt gran amb el seu entorn, amb els seus treballadors, i justament això va amb la línia de posar-ho en valor. Això pel que fa al medi ambient o pel que fa a social, a l'àmbit social. En l'àmbit econòmic, perquè és la tercera de les categories, o és un dels àmbits als quals també les empreses poden tenir responsabilitat social. Quin tipus de model econòmic estaríem parlant amb aquesta responsabilitat social? Únicament cooperativistes? Únicament empreses de l'economia social i solidària? No, o sigui, òbviament les empreses de l'ecosistema de l'economia social, les cooperatives, no, doncs l'element de la participació dels treballadors, entre d'altres com a propietari mateix dels béns de producció, com a socis consumidors, òbviament és un element referencial d'aquest tipus d'empresa, no? Però volem premiar no només les empreses de l'economia social, sinó totes aquelles empreses que tinguin en compte aquesta dimensió de participació econòmica, no? El que està clar és que si tenim treballadors que participen, bé sigui a través dels seus comitès de representació sindical o a través d'altres elements, suposa una major implicació en el desenvolupament de l'empresa, i jo estic convençut que aquesta mirada, no, que posa també per davant doncs, els treballadors contribueix al creixement i a la millora de la pròpia empresa, no? Aquests premis formen part, o aquests premis que es convoquen ara, formen part de les accions previstes en el Pla d'Acció d'aquest 2021 del Consell Econòmic i Social de Mataró, un consell, un òrgan de consulta, un òrgan que genera opinió sobre cap on ha de caminar econòmicament Mataró, que durant tota la pandèmia, a més, s'ha transformat en la taula de reconstrucció de la ciutat. Torna a caminar més orientada com a Consell Econòmic i Social. Cap on ha de caminar ara el desenvolupament econòmic de Mataró, vist d'on venim, la situació en la que estem i com, veient i coneixent com ha afectat tota la situació de la pandèmia a la capital del Maresme? Doncs mira, justament aquests premis parteixen, com molt bé deies, no, del Consell Econòmic i Social, que és aquest òrgan de concertació de polítiques, no, entre l'Ajuntament, entre els grups polítics i els agents socials i econòmics de la ciutat. I jo crec que a Mataró som un referent en aquesta matèria, no? Ho vam demostrar especialment durant la pandèmia, no? Mataró, hem de recordar que va ser un dels primers ajuntaments que va posar en marxa la taula per la reactivació econòmica i social de la ciutat, de la que formava part aquest Consell, juntament amb tots els grups polítics de l'Ajuntament, des d'on vam gestionar més de 6 milions d'euros per polítiques en l'àmbit social i econòmic, no? I justament la idea d'aquest Consell és concertar polítiques, és a dir, treballar conjuntament amb l'Ajuntament de Mataró, amb la mirada posada amb els empresaris, amb els autònoms i amb la visió dels treballadors com entitats, com agents més importants del territori que contribueixin a aquest desenvolupament local, amb una mirada que és, sobretot, generar ocupació de qualitat a la ciutat i millorar les condicions de vida de la gent, no? Jo crec que a Mataró podem dir que el grau d'implicació tant de les patronals com del sindicat, el grau de motivació, la voluntat de treballar plegats per desenvolupar polítiques. Ara estem treballant, òbviament, un cop superada més la fase, diguéssim, d'emergència i de reactivació, estem treballant també plegats en tot el que sigui la fase més de transformació de la ciutat, d'avançar oportunitats també molt vinculats a tot el que són els projectes europeus i és obvi, no? Jo crec que l'Ajuntament no pot anar sol, per molt que siguem els representants de la ciutadania, i ha d'anar de la mà de patronals i sindicats que són els que estan generant riquesa dia a dia, generant oportunitats, generant llocs de treball, i crec que en aquest sentit, afortunadament, la nostra ciutat és un exemple de treball de forma conjunta, de forma cohesionada, buscant sempre
el consens, ho hem vist amb la gran quantitat d'ajudes que hem desenvolupat a Mataró durant els darrers mesos en l'àmbit de la transformació digital, en l'àmbit de la creació d'ocupació, en l'àmbit d'ajudar aquells que volen començar a emprendre un negoci, i justament aquests premis van en aquesta mateixa línia. De fet, l'objectiu d'aquests premis també, i aprofito també per anunciar-ho, no?, és crear, o sigui, que es desenvolupi a la ciutat una jornada anual organitzada pel propi Consell Econòmic i Social, que està previst que es faci cap a final del mes d'abril, principis de maig, encara no està la data tancada, per reflexionar plegats com a ciutat amb els sectors empresarials, amb els representants dels treballadors, sobre algun àmbit d'actualitat, no?, i que ho instarem com una jornada anual de reflexió on posem i donem a conèixer les dades socioeconòmiques de la ciutat, on convidem a alguna persona de renom que ens pugui fer reflexionar sobre algun tema, i en aquesta jornada, a més, fer el jurament d'aquests premis que anunciàvem la setmana passada. No? Mataró és una ciutat amb moltíssima massa de treballadors, de tots els àmbits, perquè és una ciutat de 130.000 habitants, això dona una gran quantitat de treballadors en edat laboral. Quines oportunitats pot generar la ciutat per molts d'aquests treballadors, tenint en compte que també hi ha molta gent que viu aquí i que hi ha gent que va a treballar a Barcelona, als Vallesos i a altres punts. Quines són les oportunitats que a partir d'ara pot generar Mataró per a tots aquests treballadors? Jo crec que o sigui, Mataró, una de les coses que ha fet durant els darrers anys, diguéssim, per una banda perquè s'ha vist abocada, no?, perquè veníem d'anys d'una tradició molt important del tèxtil a la ciutat, de la construcció també després, no?, que ha sigut les dues grans crisis que podríem dir que ha viscut la ciutat. Per això deia que per vocació o per necessitat ha hagut d'adaptar-se a aquesta diversitat socioeconòmica, no? A més, com la majoria de les grans ciutats, doncs és una ciutat on principalment els sectors productius estan en l'àmbit dels serveis, no? Això no vol dir que es deixi de banda la indústria i els sectors industrials, el que ara, per exemple, el tèxtil té un paper molt destacat, i nosaltres treballem entre l'Ajuntament i el Tecnocampus, per exemple, també per reimpulsar aquestes noves economies, però vinculat al tèxtil, és a dir, vinculat a allò que sap fer la ciutat, no? Un exemple seria doncs, el Reimagine Textile que tenim aquí a les instal·lacions del Tecnocampus, que aposta per empreses que tenen en compte doncs, els nous valors de la sostenibilitat, de l'economia circular, i podem veure com hi ha emprenedors que estan fent a partir de trajes de neopreno, per exemple, doncs això ho reutilitzen per fer nous teixits o noves peces, o que a partir del fil de les raquetes de tenis desenvolupen, o sigui, ho trinxen, fan un polímer, fan un fil i fan samarretes tècniques. En fi, tenim una voluntat, jo crec, d'avançar aprofitant allò que sabem fer, no? I després, per altra banda, crec que estem en un moment, com deia abans, que és molt important avançar-nos a la transformació que necessita la ciutat i aprofitar com a palanca també els fons europeus, no? En aquest sentit, Mataró està fent una aposta en aquesta matèria, per una banda, per exemple, en apostar per tot el que és l'àmbit de l'economia de les cures, és a dir, tot el que és els serveis i els béns orientats a tenir cura de les persones. Tenim l'hospital, tenim una universitat també de referència en aquesta matèria. Tot el que està vinculat en l'àmbit de l'economia circular. En poc temps veurem també el Parc d'Economia Circular Mataró i el Maresme, on volem apostar per la recuperació en l'àmbit tèxtil, en l'àmbit del paper, en diferents àmbits. Mataró també es vol situar, perquè ja ho és, no?, com a capital de la formació professional, i fer una aposta molt fort en aquest sentit. L'àmbit de la transició energètica i la rehabilitació d'habitatge. La nostra ciutat té un parc també d'habitatge, especialment en alguns barris, molt envellit, i a més amb unes situacions també energètiques doncs deficitàries. Jo crec que aquí tenim un gran camp que pot generar molta ocupació també en l'àmbit de la rehabilitació de l'habitatge, de la transformació energètica, de l'autogeneració
d'energia, i després tenim diferents àmbits, no? El que parlem sempre de l'economia blava, vinculada al port, vinculada a la platja, l'àmbit també agrícola. Estem fent una feina molt gran també per posar en valor el consum de proximitat, el reconeixement també de la gran zona agrícola que ocupa un terç de la nostra ciutat aquí a les Cinc-Sénies i que ha de ser el rebost de Mataró i de la comarca. I jo crec que la nostra aposta va una mica en treballar de forma diversa en els diferents àmbits que pot donar la ciutat, aprofitant també la nostra situació geogràfica per la proximitat a Barcelona, però aprofitant també la millor qualitat de vida que pugui ser atractiva tant per empreses com per treballadors. I, de fet, anem avançant. Venim d'una crisi molt dura, però jo l'altre dia ho explicava, no? En pocs mesos hem passat de tenir 10.000 persones, per posar-te algun exemple, hem passat de tenir 10.000 persones en ERTO a pràcticament ara en tenim aproximadament 600. Vol dir que la nostra gran por que teníem, què passarà amb aquestes persones que estan en ERTO a la ciutat, doncs gairebé 10.000 persones ja s'han reincorporat novament a la feina. I hem vist... No n'hi ha cap que hagi perdut l'ocupació definitivament? O sigui, tenim les dades a nivell global, però tot apunta segurament que hi haurà algun cas que majoritàriament de les 10.000 persones que teníem en el pic més alt de la pandèmia. Ara estem aproximadament en unes 600 persones que estan vinculades al sector encara de l'àmbit del comerç, de la restauració, amb les dades que tenim d'octubre, però vol dir que gairebé 9.500 persones que estaven en ERTO s'han reincorporat a la feina. Jo crec que és una molt bona dada per la ciutat, perquè a més podríem dir s'ha destruït ocupació durant aquests darrers mesos? Tampoc és així, no? Havíem estat en el pic més alt també de la pandèmia, amb un nivell d'aturats per sobre de les 10.000 persones desocupades, i podem dir que en mesos hem recuperat i amb 2.000 persones que estaven a l'atur han trobat feina. Estem ara al voltant de 8.000 i alguna persones hem recuperat 3 punts. Vol dir que en menys d'un any pràcticament 10.000 persones que estaven en ERTO s'han reincorporat a la feina, però a més, en paral·lel, 2.000 persones que estaven a l'atur han trobat feina. Per tant, jo crec que podem ser optimistes, no?, en aquest sentit. I és una bona dada amb la qual acabar aquesta conversa, senyor Morales. Gràcies per venir. Sergi Morales, el regidor d'Ocupació. Amb ell hem presentat la primera edició dels Premis Més Mataró Empresa Societat, que posarà en valor les bones pràctiques en matèria social, econòmica i o ambiental. Moltes gràcies per convidar-me a explicar-ho.